Molt bé, anem a fer l'exercici 14. Des de la base d'un pla inclinat de 30 graus, llancem cap amunt un cos de 5 kg amb una velocitat de 10 metres partit per segon. Calcula quina distància arriba a recórrer sobre el pla inclinat, apartat A, si no hi ha fregament entre el cos i el pla. Vale. La distància que nosaltres volem calcular és aquesta distància d'aquí, és a dir, és aquesta distància d'aquí que arriba a recórrer per damunt del pla inclinat. D'acord? Llavors, fixeu-vos que en l'apartat A no tenim fregament, vale? Tenim, quan el cos comença a moure's per al pla inclinat, en un estat 1 tinc una velocitat de 10 metres partit per segon, una altura de 0, mentre que quan arribi a dalt de tot, la velocitat serà 0 i hauré guanyat una determinada altura que jo no sé. Una vegada jo tingui aquesta altura, jo podré calcular a l'espai que he recorregut per damunt del pla inclinat amb el sinus de l'angle del pla inclinat. Vale? Com no tinc fregament, jo puc aplicar el principi de la conservació de l'energia mecànica, que diu que l'energia mecànica en l'estat 1 serà igual a l'energia mecànica en un estat 2. Vale? L'energia mecànica en l'estat 1 serà l'energia cinètica en l'estat 1 més l'energia potencial en l'estat 1, mentre que l'energia mecànica en l'estat 2 serà l'energia cinètica en l'estat 2 més l'energia potencial en l'estat 2. Vale. En l'estat 1 no tinc altura, per tant no tindré energia potencial, mentre que en l'estat 2 no tinc velocitat, la velocitat és 0, per tant no tindré energia cinètica. Si jo continuo desenvolupant, l'energia cinètica en l'estat 1 serà igual a l'energia potencial en l'estat 2. I si jo desenvolupo les fórmules, l'energia cinètica en l'estat 1 serà 1/2 de la massa velocitat 1 al quadrat més massa per gravetat per altura 2. Si jo poso números en aquesta expressió, vale, tindré que 1/2 de la massa, que són 5, per la velocitat, que són 10 al quadrat, és igual a la massa, que és 5, per la gravetat, que és 9,8, per l'altura 2. Vale? I si jo aïllo l'altura 2, serà 5 per 10 al quadrat entre 2 per 5 per 9,8. Fixeu-vos, aquest 5 per 9,8 que està multiplicant passaria dividint. I el resultat que em dona és 5,10 metres. Vale. Què haig de pensar? Que aquesta altura 2, vale, aquesta altura 2 són 5,10 metres. I per tant, quan jo arribi a l'estat 2, aquest bloc de 5 kg tindrà aquesta altura. Perfecte, però clar, a mi no m'estan demanant l'altura, a mi no m'estan demanant això d'aquí, que seria l'altura 2. Vale? A mi no m'estan demanant això, sinó que m'estan demanant a l'espai que recorro per la rampa. Llavors, com ho podem fer això amb el sinus de l'angle? Si us fixeu, sinus d'alfa és igual al catet oposat partit per la hipotenusa. Fixeu-vos que el meu catet oposat, vale, el meu catet oposat seria l'altura. Vale, seria l'altura. Quina altura? L'altura 2. Vale, aquest d'aquí, d'acord? Això d'aquí seria el meu catet oposat. Mentre que qui seria la meva hipotenusa? La meva hipotenusa seria tot això d'aquí, l'espai recorregut, que correspondria al desplaçament. Vale? Per tant, faig això. Vale? Per tant, si jo aïllo, podré dir que la variació d'espai o desplaçament sobre la rampa serà l'altura 2 per al sinus de l'angle. I si jo poso números aquí, això serà 5,10 per al sinus d'alfa, que serà sinus de 30
Si jo faig aquesta operació, em dona 10,2 metres. És a dir, que l'espai recorregut per pel cos, per damunt de la rampa, aquest espai recorregut, vale, seria 5,2 metres. Molt bé, si ara fem l'apartat B, quina diferència hi ha? Que ara, si el coeficient de fregament entre el cos i el pla és de 0,3, què vol dir? Vol dir que ara sí que tenim una força de fregament. Per tant, no podem aplicar el principi de la conservació de l'energia mecànica. Què és el que haurem d'aplicar en aquesta ocasió? Haurem de dir que la variació de l'energia mecànica és igual al treball de la força de fregament. Si nosaltres desenvolupem aquesta expressió, diríem que l'energia mecànica en un estat 2 menys l'energia mecànica en un estat 1 és igual al treball de la força de fregament. Si jo continuo desenvolupant això, diria que l'energia cinètica en l'estat 2 més l'energia potencial a l'estat 2 menys l'energia cinètica a l'estat 1 més l'energia potencial a l'estat 1 és igual al treball de la força de fregament. Vale? I si us fixeu, a l'estat 2 no tindré velocitat. Per tant, l'energia cinètica serà 0, mentre que a l'estat 1 no tinc altura. Per tant, l'energia en el potencial a l'estat 1 també és 0. Amb la qual cosa ens queda que l'energia potencial en l'estat 2 menys l'energia cinètica a l'estat 1 és igual al treball de la força de fregament. Vale. Si desenvolupem les expressions, la massa per G per l'altura 2, vale, això és l'energia potencial a l'estat 2, menys un mig de la massa, velocitat 1 al quadrat, vale, serà igual al treball de la força de fregament. El treball de la força de fregament, què serà? La força de fregament pel desplaçament pel cosinus de 180 graus. Vale? En recordeu-vos exercici 1 i exercici 2 d'aquest tema, l'expressió del treball de la força de fregament sempre era així. Vale? Llavors, ara anem a posar números. Vale? Si posem números, això serà 5 per 9,8 per una altura 2 que jo encara no sé, vale? Jo encara no sé, menys un mig de la massa, que és 5 per la velocitat u al quadrat, que això sí que la sé, que ho sé, que és 10 al quadrat, això és igual a la força de fregament pel desplaçament per cosinus de 180 graus. Vale, fixeu-vos. Això tampoc ho sé. Vale? I això d'aquí és el que em demanen. Amb la qual cosa, l'altura 2, que en una mare 1 no ho sé. La força de fregament encara no la tinc calculada. I aquest desplaçament és l'espai recorregut pel meu pla inclinat, és a dir, és la meva incògnita. Llavors, anem per passos, vale? Primer de tot, com puc trobar la força de fregament? La força de fregament és igual al coeficient de fregament multiplicat per la normal. Vale? Llavors, hem de calcular aquesta normal d'aquí. Recordeu, com calculem aquesta normal? Recordeu, tema 6, pla inclinat. Ja vam deduir que la normal era igual a P de I, on P de I era igual a M per G pel cosinus del pla inclinat. Per tant, si jo poso números, la normal serà igual a P de I, serà igual a 5 per 9,8 per cosinus de 30. I això ens donarà un valor de 42,44 newtons. Vale? Jo ara, amb aquesta normal, ja la introdueixo aquí i ja podré calcular
la força de fregament, sabent que el coeficient de fregament és 0,3, força de fregament és coeficient de fregament 0,3 multiplicat per la normal que acabem de calcular, 42,44, el resultat serà 12,73 newtons. Per tant, aquesta força de fregament d'aquí ja la tenim calculada, vale? Això d'aquí serà la força de fregament. Perfecte. Ara anem a veure què passa amb l'altura 2, vale? Amb l'altura 2, amb això d'aquí. Com? Què podem fer amb aquesta altura 2? Bé, anem a fer-ho aquí, vale? Al cap i a la fi, el que a mi m'interessa és relacionar l'altura 2 amb el desplaçament, vale? I si jo faig això, això ho puc fer mitjançant el sinus. Sé que el sinus d'alfa és el catet oposat partit per l'hipotenusa. Ja veureu per què faig això. El catet oposat és aquest d'aquí, que serà l'altura 2, vale? Mentre que la hipotenusa serà això d'aquí, que serà el desplaçament. Vale? Per tant, si jo torno aquí, jo puc dir fàcilment que el catet oposat serà l'altura 2 i l'hipotenusa serà el desplaçament. Si jo aïllo l'altura 2, trobaré que l'altura 2 és igual a desplaçament pel pla inclinat pel sinus de l'angle. Vale? Al cap i a la fi, això serà el mateix que dir el desplaçament pel sinus de 30. I si jo faig aquesta operació, faig el sinus de 30 és 0,5, em donarà 0,5 pel desplaçament. L'altura 2 és igual a 0,5 pel desplaçament. Per tant, jo em podré venir a aquesta expressió d'aquí, vale? I a l'altura 2 dic que aquesta altura 2 és igual, aquesta altura 2 és igual a 0,5 pel desplaçament. Molt bé, ara que ja tenim calculat la força calculada, la força de fregament i l'altura 2 l'hem posat en funció del desplaçament, jo ja puc desenvolupar aquesta expressió i dir que 5 per 9,8 per 0,5 desplaçament menys un mig de 5 per 10 al quadrat és igual a 12,73 pel desplaçament per cosinus de 180 graus. I fixeu-vos que hem aconseguit tenir una expressió on només tenim una incògnita. Vale? Ara el que hem de fer és operar. Vale? Si operem tot això d'aquí, ens donarà 24,5 variació d'espai menys 250 igual a menys 12,73 desplaçament. Vale? Fixeu-vos, d'on surt això? Cosinus de 180 és menys 1, menys 1 per 12,73, menys 12,73. Vale? Arribo a això. Vale? Fixeu-vos que ara el que faré és les incògnites passar-les a l'esquerra i els termes sense incògnita a la dreta. De tal manera que em queda 24,5 desplaçament més 12,73 desplaçament és igual a 250. I si jo ajunto aquests termes i aïllo el desplaçament serà igual a 250 entre 37,23. I el resultat serà 6,71 metres.
Si us fixeu, aquesta serà la distància que arriba a pujar el cos pel pla inclinat, vale? Pujarà 6,71 metres, que és menor que el desplaçament de l'apartat A. En l'apartat A, la variació d'espai havia estat de 10,2 metres. Vale? Fixeu-vos que aquest desplaçament és més gran que aquest. Per què? Perquè aquí no hi ha força de fregament, mentre que aquí sí que hi ha força de fregament. I per això mateix l'espai recorregut pel pla inclinat és menor.